El Pau i l'Anna, avisar que a les 12:10 a la sala 2 es reuneix la comissió de candidatures. 12:10, sala 2, comissió de candidatures. Té la paraula els representants de Joves d'Esquerra Verda, Pau Planelles i Anna Rovira. Bon dia a tots i a totes. Fa 4 anys i mig que vam celebrar l'última Assemblea Nacional i per tant es fa difícil i complicat valorar aquests últims 4 anys i mig perquè han canviat moltes coses, tant del context polític com de la pròpia Iniciativa per Catalunya Verds. El 2008 vam aprovar un text que defensava l'Assemblea Nacional cada 2 anys amb la presentació de l'informe de gestió. Més enllà de valorar o no les dificultats o les explicacions per tal de que no hem realitzat aquesta assemblea, crec que és important que valorem i siguem conscients que no hem complert les nostres pròpies normes de funcionament. I per tant, és important que en aquest sentit tot el que discutim i aprovem en aquesta Assemblea Nacional ho complim en els propers anys. Més enllà de que tot el que tenim... Més enllà de que tot el que tenim sobre la taula és assumible i podem debatre-ho i arribar a consensos, si no complim el que aprovem en Assemblea Nacional, la feina de les delegacions i de les agrupacions, el treball de discussió, de debat i de consens, es torna en paper mullat i, per tant, perd bastant de sentit. Per altra banda, en el context actual, si volem que Iniciativa sigui un pal de paller en la construcció de l'alternativa, és important un canvi, és bàsic un canvi en la cultura política del partit. Les paraules horitzontalitat, codecisió, participació, corresponsabilitat ja sonaven a la nostra Assemblea Nacional fa aproximadament 1 any. I és important incorporar-les també dins d'Iniciativa i dins de la iniciativa que ha de sortir d'aquesta Assemblea Nacional. Hem de ser conscients que el que nosaltres anomenem vella política, nosaltres també hem format part d'aquesta vella política. I per tant, és necessari que el canvi a partir d'ara, per tal que siguem creïbles, sigui de veritat. Si incorporem realment noves maneres d'organitzar-nos i noves maneres de participar i per tant incorporem canvis concrets que ens facin ser creïbles davant de la ciutadania. Per altra banda, és important també que siguem coherents entre el que diem quan estem a l'oposició o quan estem fent campanya i el que fem després des dels governs, siguin a la Generalitat o siguin els nostres governs municipals. És important que en aquest pas no perdem credibilitat i per tant que fem el que diem i diem el que farem. I com bé sabeu, molts i moltes ja heu fet referència, la situació de la gent jove al nostre país és especialment greu i cada dia una mica més. I val la pena que ho recordem, no pas perquè no en siguem conscients, sinó perquè no normalitzem aquesta situació de greu afectació sobre nosaltres, amb un atur juvenil del 55%, amb una emigració forçada que portem molt i molt temps denunciant perquè és la condemna dels actuals governs de la dreta, amb una manca absoluta d'oportunitats i amb unes retallades en el sistema educatiu que han arribat a qüestionar la universalitat en l'accés a la universitat, com diu el conseller Mascolell. Per tant, un qüestionament ampli del dret a l'emancipació de la gent jove, d'aquell dret que nosaltres, Joves d'Esquerra Verda, que Iniciativa per Catalunya Verds, vam començar a defensar ja fa molts anys i del qual avui ens n'hem d'omplir més que mai la boca perquè hi tenim dret, perquè vol dir habitatge, vol dir feina, vol dir moltes coses, vol dir no destruir també l'associacionisme juvenil, que és un dels altres problemes gruixuts que tenim ara mateix a sobre de la taula. Per tant, tot el suport també a les entitats juvenils que ho estan passant molt malament en aquests moments. Perquè tothom necessita una gran alternativa política des d'un projecte com el de l'Esquerra Verda Nacional. Però si algú el desitja amb més èmfasi que ningú, aquesta és la gent jove, aquests som nosaltres amb tots els anys de vida i de lluita que tenim per davant. Perquè durant molts anys hem pensat, ingenuament en part, que des de les institucions ho podríem canviar tot més del que ho hem pogut fer.
i ha de quedar clar, ha quedat clar que el vot no ho canvia tot i la importància dels moviments socials i de lligar-nos als moviments socials torna a ser ara més important que mai, tot i que mai no ha deixat de ser important. I per això reclamem a Iniciativa, creiem que ho podem aconseguir, apostar, arriscar noves maneres de relacionar-nos, noves maneres d'organitzar-nos, que no ens passi cap tràiler polític per sobre amb la degradació social que es pateix cada dia als nostres carrers. Cal un nou relat de mesures concretes aquí a l'Assemblea Nacional, ahir, avui i demà. Un relat d'oposició, de canvi i de radicalitat democràtica. Un relat de pluralitat, de transacció, quina gran paraula en una assemblea com aquesta, i també d'acció transgressora. Tot això és el que hem de fer, unint gent, unint sigles, unint grups i moviments, que no vol dir diluir, vol dir unir, vol dir guanyar perspectives de vida aquí, al nostre país, als nostres orígens, fent cadascú la seva aportació, estudiant, treballant, protestant, reprimint la por i que no la por ens reprimeixi a nosaltres perquè a canvi canviant de bàndol. Moltes gràcies, salut i lluita.